que també apareix és que hi ha un rebuig explícit al fet de polititzar la llengua de l'escola. Els professors estan una mica cansats que els polítics utilitzin el camp escolar com a camp una mica de batalla en tota la llengua. Jo veig la preocupació i una certa indignació en el sentit que s'està fent política una cosa que està, i això ja ho he dit abans, jo penso que el català, i insisteixo que molts altres aspectes són crítics amb la retallada, són crítics amb moltes coses, però penso que la immersió lingüística, ficar-se en això és voler dinamitar, és anar amb molta mala fe. Jo penso que aquí la gent que ho fa potser no són conscients del mal que poden arribar a fer els infants fora. Sí, aquest és un exemple del director d'una escola de Manlleu. I la tercera idea, que també és àmpliament compartida pels professors, és que les famílies donen suport o com a mínim accepten el model. Això també ho preguntàvem explícitament. Com ho veieu, no? Quines són les respostes, les reaccions de les famílies, no? Creuen que aquest model funciona i estan a favor, us donen suport o no? I en aquest cas, doncs, aquesta professora de Sant Just Desvern ens diu: quan els pares deixen fer, malgrat siguin castellanoparlants, et deixen treballar. A mi no m'han fet mai cap comentari directe. I sí que sé que dins l'AMPA hi ha molta gent castellanoparlant i que no. No és que no recolzi, però no participa massa quan hi ha campanyes en tot el català, però tampoc s'hi posen en contra. És a dir, aquestes són una mica les tres idees. El model és acceptat, i estan d'acord, creuen que el model funciona i que cohesiona, que la llengua és un valor i que sí. D'altra banda, doncs, diuen que els polítics, que s'utilitzi la llengua com a una eina política molesta, perquè a les escoles s'està fent una feina i tot l'altre àmbit s'ha de quedar fora, i que les famílies, en general, vull dir, potser no t'hi donen suport, però tampoc no s'hi oposen. En alguns casos sí que ja explicaven que les famílies estan molt més a favor, però en la majoria et deixen treballar. Bé, a partir d'aquí els començàvem a preguntar una mica més: i els reptes? Què és el que vosaltres veieu que no acaba de funcionar? Nosaltres n'hem anomenat les esquerdes del model. Quines són les esquerdes d'aquest model lingüístic? Doncs bé, la primera és que hi ha alumnes que eviten parlar el català o fins i tot el rebutgen. Aquesta era un problema, una realitat que explicaven molts professors, trobar-se amb alumnes que a classe de català no vulguin utilitzar el català, o en altres classes en general. Un exemple seria aquest tutor de quart ESO de Mataró que ens diu: en aquest institut jo m'he trobat que pràcticament tots els alumnes en parlen en castellà. En català hi ha molt poca gent que en parla en català. Costa molt de fer-los entendre que per anar bé, encara que jo sigui el profe de mates i no sigui el de català, doncs també m'haurien de parlar amb mi en català. O un altre cas d'aquesta professora de Sant Joan d'Espí que ens diu: en situacions en què un nano no vol llegir en veu alta o que no vol parlar en català, perquè diu que no li agrada el català. O un nano que deia que si suspenia l'assignatura de català el seu pare estaria molt content. Cada cop en trobes menys, però el fet de rebutjar el català perquè el senten com una imposició alguna vegada sí. És a dir, aquest tema està sobre la taula, no? I què passa? Qui gestiona aquestes situacions? Com es gestionen aquestes situacions? Cauen a classe i és un fes-t'ho tu. No hi ha protocols, no hi ha... Estem una mica buits, no? Vull dir, ens trobem una mica... Ens falten estratègies. Una altra esquerda del model, que encara hi ha professors que fan les classes en castellà. Aquesta és una realitat que, és a dir, tothom ho sap però ningú en parla. És un tema que està sota la taula, diríem, no? Com l'altre està sobre la taula, aquest està sota.
En aquest cas, un tutor de quart d'ESO de Mataró ens deia: per rumors que dic sentits, encara hi ha algun professor que dona la seva matèria en castellà, per preferència docent. Quan he estat tutor, algun pare m'ha fet algun comentari. Com és que aquest professor fa la classe en castellà si la llengua vehicular del centre és el català? Jo sempre he dit que és una qüestió que jo no em puc ficar. És a dir, tampoc no hi ha un protocol o una regulació clara i una legislació clara de què fer, no? Els equips directius no es troben còmodes en aquesta situació i s'invisibilitza o passa una mica desapercebuda, però, vulguis o no, les entrevistes sortia, i sortia bastant. I una de les coses que quan feia les entrevistes, al cap d'una estona, quan els professors s'animaven a xerrar, deien, és anònim, I jo, sí. Vull dir que eren conscients que sí, que volien parlar del tema, necessitaven parlar del tema, però és un tema una mica delicat. I el tercer, tenim un altre comentari. A Sant Joan d'Espí, un membre de l'equip directiu, diu: continua havent-hi persones que fan les classes mig en català, mig en castellà, o algunes que les fan en castellà. No t'he de mentir, és veritat. Tot i que la majoria les fan en català. T'estic parlant d'una certa minoria. És a dir, a moltes escoles trobaves una certa minoria, vull dir, és un professor, dos, tres, de tot el claustre, però que hi era present. I finalment, la tercera esquerda d'aquest model, que és que el model no promociona l'ús del català i s'entén que no és una prioritat del model. Així, escoltem aquesta professora de Mataró que ens ho explica. En sentit, no hi ha encara una clara política i no hi ha encara una clara educació i formació dels mestres en aquest aspecte. És a dir, això és una mancança molt greu. Es va fer un gran esforç amb la immersió lingüística fa uns anys en la formació del professorat. Els professors que venien de fora tots van fer reciclatge, que se'n deia llavors, tothom es va posar a aprendre català, tot es va fer en català, però després hi ha hagut un període de temps en què és com si, ja he fet prou i això ja va sol, no? I a partir d'aquí, ja d'aquí uns anys, el català estarà perfectament integrat, tothom parlarà català i ara resulta que no. Però com us aneu preocupant d'això, quines dinàmiques s'han vist veient els resultats que potser hi ha a les escoles de formació de mestres i després hi ha d'haver tot un procés de dir com transformem aquestes aules i com transformem les actituds lingüístiques perquè els alumnes parlin en català i no siguin sempre els catalanoparlants qui es passen a parlar castellà, sinó que siguin els castellanoparlants que entenguin que han de parlar català perquè és la llengua d'aquí, per exemple, o que siguin tots perfectament bilingües, cosa que no sol passar. Bé, aquesta era la tercera esquerda que també sortia bastant, no? Ens han deixat sols. Abans aquest era un pilar del model i tothom ho tenia en ment i ho tenia clar que era part de la seva responsabilitat. Tothom era professor de llengua i la llengua era el vincle del sistema i del model i ara s'ha com relaxat una mica tothom, no hi ha directius i direccions clares cap on s'ha d'anar i el tema de la promoció del català no toca, no se'n parla, no existeix, ha desaparegut. Doncs bé, aquesta és una mica la valoració que en fan els professors pel que fa al model lingüístic i passem ara a les llengües, a les aules. Quines són les llengües que s'utilitzen dins l'aula? Farem primer una primera part més quantitativa, presentaré les dades longitudinals que hem recollit i després, doncs, també les veus del professorat que ens complementen aquestes dades, com també ja hem començat a veure. Doncs bé, en el gràfic veureu que en línia contínua és la llengua del professor que parla a l'alumne i la línia discontínua, que l'alumne parla al professor. Penseu que són dades declarades pels alumnes. És que ens hem preguntat als alumnes, vosaltres, els professors, amb quina llengua us parlen? I tu, amb quina llengua parles, el professor? Doncs bé, perdoneu els decimals, que si no passa aquestes coses amb canvis d'ordinadors. Però bé, pel que fa a la llengua del professorat, observem que a primària
els alumnes ens diuen que el 80% dels professors parlen català a classe i parlen amb ells en català. Però al llarg de la secundària va baixant, arriba a un 72%, 73%, i quan torna cap al batxillerat torna a remuntar una miqueta. I els alumnes, doncs, segueixen una mica la mateixa tendència, una mica més avall. Utilitzen una mica menys de català, és a dir, el 76% dels alumnes diuen utilitzar el català només, o sobretot amb els professors a primària, i al llarg de la secundària va baixant cap a un 64%. Els usos bilingües. En aquest cas, doncs, trobem que a l'entorn d'un 19% a primària el professor utilitza tant el català com el castellà dins l'aula i un 23% l'alumnat. I això va pujant al llarg de la secundària. Els usos bilingües es van com una mica normalitzant. Arribem quasi bé al final de la secundària que a l'entorn d'un 30% dels alumnes diuen utilitzar tant el català com el castellà a dins l'aula. I pel que fa a l'ús preferent o únic de castellà, veiem que és molt residual, realment únicament utilitzar el castellà pels alumnes, al màxim arriba al quart d'ESO amb un 5% dels alumnes que ens diuen que només utilitzen el castellà quan parlen amb el professor. En l'àmbit fora de l'àmbit metropolità de Barcelona, veiem que l'ús del català a l'aula és molt alt i tant alumnes com professors pràcticament hi ha molt poques diferències. La tendència és molt igual, a l'entorn d'un 90%, si baixa una miqueta al final de secundària, però el 80-90% dels usos a l'aula són en català. Ara bé, a l'àmbit metropolità veiem que els usos de català baixen considerablement i més amb els alumnes, és on es veu la tendència més clara, cap al final de la secundària, quart d'ESO, l'ús del català baixa un 58% pel que fa als alumnes i a batxillerat torna a pujar una mica. I els usos bilingües, doncs, en el cas també fora de l'àmbit metropolità, són molt igualats i és entorn del 12%, però en el cas de l'àmbit metropolità pugen fins a un 35% per part dels alumnes al final de la secundària. I l'ús de només en castellà es mou en l'àmbit del 5-6%, és a dir, que és bastant residual. Hi ha pocs alumnes que diguin que només utilitzen el castellà. Què passa ara amb les llengües segons la llengua inicial? Els usos lingüístics, la variable que més explica el comportament lingüístic interpersonal, és la llengua apresa inicial a casa. Doncs mirem què fan els diferents grups lingüístics. Aquí veiem, en una primera franja, veiem el grup dels alumnes que tenen el català com a llengua inicial i pràcticament hi ha molt poques diferències entre professors i alumnes en els usos lingüístics i es mouen a l'entorn del 80-90% d'ús de català a classe. És a dir, els catalanoparlants utilitzen el català, tot i que de primària a secundària, és a dir, la transició educativa sí que té. Hi ha un canvi important, hi ha una baixada de 6è a primer d'ESO. Pel que fa als bilingües, en aquest cas baixa, i principalment són els usos dels alumnes, que baixa l'ús del català amb el professorat. En el cas del castellanoparlants inicials, és on hi ha unes diferències més importants entre la llengua del professor i la llengua de l'alumne, i hi ha una baixada abrupta a secundària. En aquest cas, hi ha més usos bilingües a l'aula que no pas ús del català. I els alumnes, els alumnes que tenen altres llengües, doncs es mouen bastant en usos bilingües. Veieu aquí, veieu en el cas dels castellanoparlants inicials, són el grup que realment utilitzen molt més les dues llengües a l'aula amb el professorat. És el que es combina més. I al final de la secundària utilitzen més el castellà a l'aula. Aquests són els mateixos alumnes que hem anat seguint, és a dir, que sí que hi ha canvis importants al llarg de la secundària pel que fa als usos lingüístics a classe.
A primària, com era una mica la hipòtesi, la llengua del professorat, del mestre, cada més, i el català hi és més present, i a secundària hi ha una flexibilització de l'ús del català i els usos bilingües són molt més habituals. I ara, doncs, mirem l'altra cara de la moneda. I el professorat, com ho veu tot això? Com és lingüísticament el dia a dia dels seus centres educatius? Doncs bé, ens diuen que la principal llengua institucional, la principal llengua de l'escola és el català. Les reunions es fan en català, la relació amb les famílies també es fa en català, la majoria de la docència es fa en català. Diuen, tots els professors de l'escola, majoritàriament, parlem en català entre nosaltres, sense cap problema. Hi haurà algú, en algun moment, que no, però, o sigui que en aquest sentit, tant a claustres com a reunions, la llengua vehicular exclusiva és el català. És a dir, hi ha una visió que el català és molt important i que és la llengua majoritària, més institucional i que la tenen com a llengua preferent a la majoria d'àmbits dins l'escola. Però també ens diuen això, que és la llengua vehicular dominant, però no és exclusiva. És a dir, com ja hem detectat abans, hi ha cert professorat que sí que utilitza també el castellà a l'aula. Diu, clar, la llengua vehicular del centre és el català, però quan hi ha moltíssimes mancances d'altres tipus i tu vols arribar a l'alumne, a vegades li acabes dient en castellà. Després ja tornes al català perquè és el que tu fas servir normalment, però depèn de quin alumne tinguis al davant. És a dir, en aquest cas ens parlen de l'ús de les dues llengües com una estratègia per acostar-te als alumnes. És una estratègia conscient d'utilitzar el castellà en depèn de quins casos com un recurs. No és aquest tots els casos que hem trobat, vull dir que hem trobat altres professors que és un ús molt més inconscient, és a dir, si un alumne et parla en castellà, respons en castellà. Hi ha un professor que ens deia és que som dèbils, vull dir, tenim tan interioritzat aquesta convergència lingüística que no ens n'adonem i que quan un alumne se't dirigeix a dins l'aula en castellà, tu li respons en castellà, que és el més habitual, és molt més rutina inconscient que no pas com a ús estratègic. Què més ens diuen? Ens diuen que entre alumnes i professors la llengua es manté tant dins com fora de l'aula. És a dir, que la frase de hem guanyat l'escola però hem perdut el pati, en aquest sentit no és tant l'espai físic el que marca la tria lingüística, sinó l'interlocutor. És a dir, amb el professor es manté molt més l'ús del català, tant sigui dins com fora l'aula. En comptes amb alumnes és divers, els usos no és tan importants després dins l'aula com fora al pati, hi ha més diversitat. És a dir, els professors ens deien que, per exemple, a l'hora del pati es trobaven aquests casos. Diu, és curiós que si estan jugant al pati, venen a parlar amb tu i estan parlant entre ells en castellà i jo em poso a parlar en català i ells em parlaran en català. És mimètic. Ens deien que trobaven que els alumnes identificaven i sabien trobar qui és l'interlocutor i quina és la llengua que li han de parlar al professor. I finalment ens explicaven que entre els alumnes la tria lingüística depèn poc de les actuacions del centre educatiu. És a dir, que els usos interpersonals entre iguals, és a dir, amb l'alumnat, tant dins com fora l'aula, l'escola hi té poc a dir. L'escola no aconsegueix canviar les normes d'ús. Els alumnes, tant si poden parlar en català, tant en castellà dins l'aula, doncs al pati igual. Difícilment el marc escolar et pot fer canviar la norma de tria lingüística amb el teu amic. A nivell d'alumnes depèn de la procedència. Si són alumnes marroquins, parlen entre ells molt en català, però també parlen molt amazic, perquè són de la zona de Marroc.
hi ha una gran quantitat d'alumnes que parlen en castellà perquè són castellanoparlants familiars. Jo per d'ESO ho noto molt. Ens ho parla un professor de Manlleu. És a dir, que és la llengua inicial, és la procedència, la que marca la tria lingüística dels alumnes tant dins com fora l'aula. Vull dir, no és tant l'espai, sinó l'interlocutor. I bé, llavors els dèiem, molt bé, això és la realitat que us trobeu, heu trobat mancances, heu trobat esquerdes d'aquest model, i què hi feu vosaltres, no? Quines són les estratègies que feu servir per promoure l'ús del català, no? Quines són les eines que teniu a l'abast? Doncs ens van anar explicant ells les seves estratègies i nosaltres les hem anat reordenant i creant 4 tipologies d'estratègies. Una primera que nosaltres hem anomenat de conscienciació. Seria la que aquest professor de català ens diu. Quan fem sociolingüística a primer d'ESO, la fem diluïda. Les llengües de la Mediterrània. A quart sí que fem una cosa més potent. Els fem fer un treball en què investiguin la situació del català a Mataró. Per exemple, a l'estació comprar un bitllet, a un quiosc comprar un diari, a la cartellera veure què ofereixen en català i en castellà, i llavors sí que s'esgarrifen. És a dir, van a fer una mica treball de camp i es troben que la ciutat de Mataró és diversa, i a nivell lingüístic no és tan clar que el català sigui la llengua predominant i preferent. Aquest professor és d'una zona, de Mataró, on el castellà és la llengua ambiental, i tot i així els alumnes se n'adonen que el català no és tan institucional, no és la llengua tan pública com era d'esperar. Una segona estratègia és el que nosaltres hem anomenat estratègia instrumental. És una mica de reflexió que et servirà que el català és un capital que t'haurà per la vida. I ens diu això, aquest professor ens diu. Jo ja els dic, quan arribeu a quart no tindreu base, és el meu mega hit. Quan arribeu a quart a vegades ho veuen, però mentrestant res. Aquest també és aquesta reflexió que els vols fer veure més enllà dels que ells tenen aquí davant, però que costa molt. I de dir que això us servirà. Altres casos d'altres professors que ens deien aquí és l'únic lloc on pots practicar el català, on parles català, quan hi ha un entorn molt castellano parlant, doncs això et servirà per anar a treballar, necessitaràs per més endavant, però això costa molt que facin aquesta reflexió una mica més enllà. I aquest tercer cas és una estratègia que hem anomenat emocionals, és de tocar una mica més la fibra, de dir ens hem de respectar, les llengües formen part de nosaltres, hem de saber que tenen un valor i formen part de la nostra cultura. Escoltem. Com m'ho va gestionar? Mirant de posar-hi una miqueta d'efecte, d'importància, mai sancionant, sobretot això, mirant de treure i fer-ho. Mirant d'animar i hem posat exemples. Què et semblaria si jo et digués això o no veus que tu mereixes tot el respecte del món, doncs totes les persones mereixem el mateix respecte i pensa que les llengües no són només per parlar, sinó també són per expressar sentiments i emocions i les llengües hem d'enviar d'estimar-les, les llengües són les persones. Bé, en aquest cas també ens n'hem trobat d'altres, d'agafar una mica d'empatia, de voler acostar-te, i aquesta part de molt de no sancionar, no marcar, sinó és donar-hi una volta i posar-ho a positiu, passar-ho a aspectes més positius. I la quarta estratègia que nosaltres anem a dir una mica d'autoritat, és a dir, com a mínim s'intenta que els alumnes parlin en català totes les assignatures, que facin els exàmens en català i si no descomptar-los les faltes, és a dir, posar el teu valor. Si no, et resto les faltes en l'examen. En aquest cas, aquest professor formava part d'una escola en què l'equip directiu havia acordat que totes les assignatures, no només la de català,
es restessin les faltes als exàmens, com per intentar que la llengua fos el més transversal possible i donar valor, perquè era un entorn força castellano parlant. Però costava molt que això tots els professors hi donessin suport i que també ho apliquessin. Bé, un cop això, nosaltres ens interessava dir i això, què necessitaríeu? Què us fa falta? També els preguntàvem una mica la seva formació, si estaven contents d'haver fet el CAP, si havia fet el màster, què els hi faltava. I ens van dir que bàsicament el que falta és formació en sociolingüística i diversitat lingüística. Trobaven que la seva formació tan acadèmica, ells eren professionals de la matèria que donaven, però ningú els havia explicat com gestionar tota aquesta diversitat, tant lingüística com no lingüística. Molts cops ens deien hi ha molta diversitat de tots tipus i que feia falta, que necessitaven saber cap a on hem de començar a tirar i què s'ha de fer. I aquesta professora de llengua de Mataró ens diu igual com ens vam preparar per fer la immersió lingüística, ara s'ha de preparar el professorat per fer un canvi qualitatiu en el sentit lingüístic. I clar, primer s'ha de començar personalment, però tot això és perquè a nivell de les institucions, a nivell del govern de la Generalitat, no s'ha treballat en aquest sentit. S'ha deixat un parèntesi de molts anys sense fer absolutament res. I vivim de la renda, com pensant que tot l'esforç que havíem fet amb el tema de la immersió lingüística ja n'hi havia prou i no. És a dir, hi ha molt de demanda de les institucions, de la formació. Hi ha com ens falta diàleg amb l'institució, amb el departament d'ensenyament. Aquesta professora lliga una mica la queixa que feia l'altra professora quan ens deia que també ens han deixat una mica aquí sols i sembla que tot ja hagi de funcionar perquè el català ja funciona, tot va bé i ara ens hem de preocupar per l'anglès, per la immigració, per altres temes. Aquest tema ja no és clar. I en concret ens deien que el que faltaven són coses concretes, pràctiques, que permetin argumentar i gestionar la promoció de l'ús del català. Diu, ens falten moltes més pràctiques, moltes més eines pedagògiques i didàctiques. No tens recursos per enfrontar-te als adolescents. Exemples concrets, solucions concretes per casos concrets i no pedagogia teòrica. Tu tens un alumne que es nega a fer això. Què fas? Et penses que allò que saps és molt important i la veritat és que no tant. El que faltaven és els cursos que fem, la formació que anem seguint, és teòrica, no ens acosta i no ens dona eines pràctiques per dir vinga, posem-hi. Els pedagogs a vegades es queden una mica massa a la teoria i no donen estratègies. I bé, així arribem a les conclusions. Primeres conclusions que en traiem. Pel que fa als docents, podem dir que el català és la llengua institucional, però té poc impacte en els usos interpersonals de l'alumnat. És a dir, sí, s'ha aconseguit que la llengua, el català, sigui la llengua de l'escola, com a mínim a nivell de relacions del professorat, de les famílies, tot i que hi és present el castellà també, però en canvis en les normes i de les tries lingüístiques de l'alumnat té molt poca incidència. Una segona idea important és que hi ha una percepció poc problemàtica de la realitat sociolingüística i de la realitat dels centres educatius. Les llengües no són un problema. I aquesta frase, la veritat és que s'ha anat repetint bastant. No és un problema que utilitzem tant el català com el castellà, aquí els alumnes acaben estudiant català i castellà, aquí ens hem d'entendre, sí? No és una cosa que els preocupi, que no ho vegin com una responsabilitat seva, també, per la majoria de professors. La promoció de l'ús del català no és un tema visible en la comunitat educativa, no és un tema prioritari, és poc prioritari, és una més a més. És com, jo tinc molta feina amb la meva matèria, en preparar tot el que se'm demana, les sessions, tot tal, i això és un més a més que tampoc no hem vist que el Departament d'Ensenyament hi doni molta més importància. I les mancances en la formació
no faciliten abordar tots els temes en gestió de les llengües i promoció de l'ús del català. Bàsicament és a dir, falta necessitat, no sé com fer-ho, ho deixem aquí i jo vaig fer com vaig poder. I pel que fa als usos lingüístics a les aules, doncs observem que la llengua vehicular majoritària, preferent, predominant, és el català, però no és l'única. Això hem de tenir molt clar que el model lingüístic educatiu té la llengua vehicular, és el català, però els usos bilingües, l'ús del castellà dins l'aula és molt freqüent, vull dir, arriba a un 30% a secundària, tant per alumnat com per professorat, i és més en concret, específicament, on es veu més clar, és a la regió metropolitana, a l'entorn de Barcelona i a secundària. I llavors, doncs, que darrere aquest gran model lingüístic de conjunció en català el que ens trobem són pràctiques lingüístiques diverses segons territori, segons centres, i que molts cops no són explícites, sinó és més per casualitat, em trobo en una situació i jo actuo segons el que em vaig trobar. Doncs, fins aquí. Moltes gràcies per la vostra atenció i això, estem a punt de publicar aquest llibre, Les veus del professorat, l'ensenyament i la gestió de les llengües a secundària, que crec que pot ser de molt interès. Com sempre, el ponent d'exposar la seva conferència, obrim un bloc de preguntes o d'intervencions. Si us interessa dir alguna cosa o hi ha algun aclariment, us agradaria alguna informació afegida, complementària, endavant. Alguna situació que vosaltres heu viscut, que si us sembla que sí, que tendeix a anar cap a aquesta situació o que no, que és molt diferent del que he presentat. Jo hi ha algú que sí que sentia, que semblava que sí que era sí, és això, jo ho veig i ho he vist. Jo, per recalcar, hi ha una cosa que em preocupa, no sé si disposeu de dades al respecte, però un dels problemes grans que tenim al nostre país és la pràctica generalitzada de convergència lingüística en les converses en principi bilingües cap al castellà. Si no recordo malament, és una de les que llegia que només hi hauria un de cada 6 persones que es mantindria sistemàticament en català, començaria les converses en català i les acabaria en català. La resta o ja les comencen en castellà o canvien si l'interlocutor parla en castellà. Entre els xiquets, aquesta pràctica es manté en les mateixes proporcions? El que veiem és que es pot girar, vull dir, segueix mantenint la norma de convergència lingüística i és present. És a dir, tu t'adaptes al teu interlocutor perquè és la pràctica més habitual que hem rutinitzat. El fet del manteniment de la llengua és com una consciència lingüística de mantenir la llengua. Però abans la convergència era sempre cap al castellà i ara la convergència també és cap al català. Vull dir, professors i dades que ens mostren que ens diuen en situació que hi ha tot un grup de castellanoparlants i un catalanoparlant, doncs la conversa va en castellà. Però si hi ha un grup de catalanoparlants que parlen català, doncs ve un castellanoparlant i s'adapta i parla en català. És a dir, que la convergència va cap a les dues bandes. I les enquestes d'usos oficials, l'enquesta de l'EURO, també ens diu una mica la mateixa situació, que la convergència s'adapten tant en català com en castellà, la població adulta. S'ha de dir, però, que s'ha de tenir la competència. El 20% de la població de Catalunya no té competència en català, és a dir, que si tenim aquest 20%. Però sí que hi ha una tendència més a la convergència entre els dos, no tant manteniment, el manteniment de la llengua no és el més habitual, mantenir una conversa bilingüe, no costa trencar aquesta norma més d'adaptació a la parla, però jo crec que el pas que s'ha fet de més és que és cap a les dues llengües, tant el castellà com el català. En les noves generacions és en qui es notaria més, potser és que canvi, no? Sí,
amb els nanos perquè també ja tenen, vull dir que són més competents en totes dues llengües. Però clar, sempre és molt important, és la demografia, no? Vull dir, la situació, és a dir, que t'has de trobar catalanoparlants, no? I el problema és que hi ha molt menys catalanoparlants que castellanoparlants. Llavors, clar, situacions on hi hagi aquestes, doncs n'hi ha menys. Els temes demogràfics pesen més uns que d'altres. Abans de vindre cap aquí, m'havia comentat que no me resisteixo a llegir-ho. Aquí està. Un testimoni que t'ho he comentat. Em sap mal dir-lo perquè és fora del context. Intentaré contestar-ho una mica perquè molt ja ho contextualitzaré, sí. És un noi de 21 anys de Santa Coloma de Gramenet que perquè havia llegit, és una persona que viu i treballa, és a dir, que fa la seva vida en un entorn com Santa Coloma de Gramenet i diu alguna cosa en relació a la competència lingüística. I deia això, diu, yo siempre en castellano. Lo que no puedo hacer es hablar ahora en catalán y otro en castellano, y cuando uno tiene que cambiar de idioma, yo siempre hablo castellano y espero que cambie él. Si no lo hace, ahí está el problema, tengo que cambiar yo, pero como siempre cambia. Aquello que has dicho de que los catalanos parlantes siempre cambian al castellano, sí. Como tú otro día que hablamos por teléfono, tú no eres en catalán, yo en castellano y al final tú cambiaste. Porque yo no te hubiera hablado en catalán, porque no sé, es la cuestión de la competencia. Però és que jo no sé fins a quin punt, no sé si ho sabem o podem arribar a saber fins a quin punt darrere d'aquesta actitud és un problema estrictament de competència o és un tema d'ideologia també. Jo tinc una tia que és sud-americana i jo li parlo en català i ella em parla en castellà perquè, clar, fa cursos de català i això i els meus fills hi parlen en català i és que ella ja ens ho ha dit, diu, no, si vosaltres no en parleu en català, jo tampoc no ho podré dependre i no tindré la fluidesa com vosaltres. I això és, depèn de cadascú de no voler canviar el rol, no? I nosaltres no l'han canviat. Clar, aquesta jo crec que són les dues, no? Vull dir, sí que hi ha una part de competència, però també hi ha una part d'actitud, no? De voluntat, de voler aprendre, de voler practicar i de voler, no, sisplau, parla en català, que vull utilitzar-lo. És a dir, que la responsabilitat, sí que hi ha una part de la responsabilitat de catalanoparlants que de seguida canvies i convergeixes, però també hi ha una altra part de responsabilitat, de voluntat de voler posar en pràctica i utilitzar la llengua. Clar, els professors quan ens deien que hi havia els alumnes que evitaven parlar el català o no volien, vull dir, hi havia part de competència, hi havia part d'actituds i ideologies lingüístiques al darrere. Vull dir, també és un rebuig i una reticència a dir no, aquesta llengua no és la meva, és imposada, no m'interessa, no vull. Bé, després això pot canviar molt si canvia l'entorn. És a dir, molts d'aquests nanos que trobaven interessants a Santa Coloma de Gramenet és que eren nanos totalment monolingües durant tota l'educació primària i secundària i perquè el seu entorn era totalment castellanoparlant. Fins i tot havien arribat a dir, doncs, això dius, com pensava que això del català era mentida, que no hi havia gent que parlava català, perquè jo no l'havia vist realment. I va ser quan vaig anar a la universitat, quan vaig començar a treballar, em vaig trobar altra gent que vaig veure al capital, era útil, era un capital, i que l'havia d'utilitzar i va ser, em va costar però m'hi vaig posar. Va ser aquest canvi d'entorn, aquest trencament, aquesta transició, en Joan Pujolau se'n parlarà molt més, d'aquestes transicions a la vida que es fan, aquests canvis de llengua i de posar en pràctica. Nosaltres en vam dir, l'escola et dona la base, és a dir, els usos potser no, però la base, perquè després tu quan el necessitis, que et trobis en un entorn on el català és un recurs i és un capital i que s'ha de fer servir, el puguis utilitzar. Potser costarà més o menys, segons la pràctica que hi portis al darrere. Però aquí també hi va haver un cas d'una professora que explicava que tenia un alumne que a classe no hi havia manera que parlés en català, no l'havia sentit mai parlar a la classe de català en català, però que just feien un conveni d'aquests que és aprenentatge servei i que s'anien a treballar en un taller i
informació al públic i li va dir que sí, que responia i ja tenia els clients en català. No? I va ser com, carai, utilitzes el català? Sí, bueno, perquè ja és necessari i l'haig d'utilitzar. És a dir, hi ha molts factors que s'hi barregen: competència, actituds, entorn, context, segons on et trobes, necessitats i tot. Jo crec que l'escola el que t'ha de donar és la base, el que has de donar és la possibilitat de tria. Claro, però per exemple, a l'anglès te demana la competència gramatical, escrita, escoltar-lo i parlar-lo. T'ho examinen. El català crec que no es fa. Això, aquest és. I et donen el nivell. Noi, si em dius tu això, en teoria la mestra li podria suspendre o per almenys llevar-li nota, no sé. Per no haver-lo utilitzat a classe, no? Vull dir... És que a l'hora d'avaluar trobo que ell parla. No, el problema sí que hi havia professors que anaven dient que ara cop hem incorporat més l'avaluació oral de la llengua, però fins ara tot era molt escrit, tot era... Però clar, és totalment necessari, vull dir, jo també veig difícil, no?, que com pots donar un nivell C de català a quart d'ESO a alumnes que pràcticament no han utilitzat el català a l'aula. Per això jo crec que, però, la qualitat no és bona, no tenen vocabulari, el redactat, vull dir, l'expressió escrita és un desastre, vull dir que hi havia moltes altres coses al darrere, no? Hi havia aquest un sí però pel que fa a la competència, és a dir que i ara la veritat és que el gran tema de l'escola és l'anglès i això m'hi trobo moltíssim, i el català és un bueno, ja està ja farem i crec que s'ha de tornar a dir un moment, tornem a situar les coses. Aquesta serà la llengua útil en el mercat laboral i a nivell de Catalunya, a nivell local, el català és la llengua útil. L'anglès potser no citaràs, potser no, al llarg de la teva vida. És a dir, tornem a posar les prioritats una mica clares. Una pregunta. A l'hora d'iniciar un treball de camp, vau escollir les localitats perquè teníeu relació amb aquelles escoles o instituts o teníeu prèviament, suposo, tota la informació de l'IDESCAT i els percentatges que s'han referit de persones... Sí, vam intentar fer una mostra, nosaltres en diem una mostra teòrica, perquè no era representativa de Catalunya, però sí que ens interessava que fossin municipis, una gran ciutat on hi hagi molta diversitat interna, és a dir, diguéssim, barris molt diferents, i això que donen les dades per l'ascens que dona l'IDESCAT. Llavors, un municipi més catalanoparlant i un altra potent migratòria, com és el cas de Manlleu i Vic, tota la zona, i això, municipis que fossin relativament a nivell de situació força a prop, però que siguin molt diferents entre ells, tant a nivell també de classe social i de nivell sociolingüístic, com és Sant Just i Sant Joan. És a dir, que hem anat com seleccionant més aviat els municipis i el Departament d'Ensenyament ens interessava municipis on no hi hagués molta segregació d'escoles, és a dir, que hi haguessin escoles on hi hagués la combinació d'alumnes de dues llengües. I no era fàcil trobar-ho això, gens. Vull dir que el Departament d'Ensenyament ens va oferir les bases de dades i vam poder buscar i tal, i no, i és difícil, vull dir, cada escola, jo a Mataró, que és el que tinc més en ment, és el 70% dels catalanoparlants estan a 3 escoles. El 70% dels catalanoparlants de Mataró. És a dir, que a nivell lingüístic hi ha força segregació d'escola. Cada escola és un món. Aquest algun projecte o algun programa educatiu, alguna cosa, si teniu experiència d'algú? Mira, que jo estic pensant jo des de fa un temps i s'ha de fer alguna cosa. Sí, que jo sàpiga, a nivell de Catalunya, no. És que ha estat com molt oblidat, vull dir, realment recerca en temes d'usos lingüístics se n'ha fet poc a l'escola. I sí, nosaltres hem estat recollint dades, però tampoc no treballem tant en temes més d'acció. Ara volem passar una mica a l'acció, ara que diem, ja sabem les dades, ara hem de donar recursos a les escoles, perquè són les escoles que més ens demanaven,
els profes de secundària diuen, ets tu, la professional, digue'm tu què has de fer, no? O treballar en ells, també es pot treballar en ells, a la vegada, què necessitats tenen... Llavors, per exemple, l'experiència que finalment ara que ha funcionat és la Bressola, a la Catalunya Nord. Clar, és un altre context, és una altra realitat, però, per exemple, amb ells els va funcionar moltíssim el fet que el professor és un referent i va amb els alumnes al pati, juga amb ells, va al menjador, està amb ells, vull dir, hi és sempre. I veus, doncs pots utilitzar la llengua per jugar, pots utilitzar la llengua per parlar a la taula mentre dines, utilitzar la llengua a l'aula, és a dir, que l'ubiques a diferents espais, però sempre hi ha d'haver-hi un referent que sempre hi vagi, o que els monitors sempre en siguin molt conscients que la seva funció és sempre utilitzar el català i això. A nivell de Catalunya no conec moltes experiències. S'ha fet també al País Basc. Al País Basc sí que s'ha treballat en temes joves, també per l'euskera que costava molt a les quadrilles utilitzar l'euskera, i sí que des del món del lleure s'han fet projectes per això, per incentivar-lo, per que sigui la llengua. Però això, a l'hora del pati, que s'utilitzi, no hi ha res. No hi ha res, no? Sí. Ho hem de fer. Ho hem de fer, sí. Però nosaltres ja estem en marxa. Sí. Esteu proposant i fent... Està la idea i es pot treballar en conjunt, això sí que ja no sé. Quina idea, vull dir, teniu... S'hauria de fer un programa educatiu, alguna cosa que les escoles d'alguna manera voluntàriament se pogueren acollir, no imposar. Sí, exacte, anava a dir... Bueno, d'alguna manera que fos algo atractiu. A la millor introduir la tradició, jocs tradicionals, perquè els xiques no saben a jugar al pati, només pilota, doncs, no sé, a la millor un dia a la setmana, aquell dia seria per a la nostra cultura, tradició, no sé, alguna idea. Però això no està tampoc s'explica. Després des d'extraescolar, vull dir, com a monitors d'extraescolars? No, la mateixa escola, sí, és que s'impliquen els professors i... Bueno, intentau, però ja veus que és complicat, però si li donem la forma adequada, de manera també institucional, dins del sistema educatiu, pot tenir una sortida, a mi minoritària al principi, després es pot anar tornant des del projecte. Si en algun moment voleu Sí, exactament, m'agradaria molt. Perquè a altres escoles ens han fet arribar també aquesta necessitat i ens han demanat recursos. I què hi podem fer? És a dir, que sí. I ara just el Departament d'Ensenyament també està una mica més alerta i ens està dient hauríem de treballar més conjuntament. S'hauria de treballar en el Departament d'Ensenyament. I sí, just aquesta setmana hem tingut reunions que també ara hem començat a veure que sí, que hi ha... Doncs mira, us dieu la idea i que sí, que volen fer coses. Molt bé, doncs després em dones records al contacte. No és una cosa que en el nostre context lingüístic concret de les Terres de l'Ebre potser tinga sentit i sigui necessari d'implantar, però en el País Valencià, en alguns centres, existeixen parelles lingüístiques entre alumnes. És a dir, un programa de parelles lingüístiques en què alumnes valencianoparlants contribueixen a la socialització en català, alumnes nouvinguts, per així els serveixen d'acompanyament i de tenir una persona de contacte i de regulació en un context nou en el qual no coneixen a de ningú i aquesta persona els enraona en català. No és una cosa molt generalitzada perquè la situació en els centres del País Valencià és molt diferent de la nostra, però sé que es fa en alguns indrets. Sí, és veritat, aquesta pràctica també es fa. També m'han explicat diversos professors i més aviat és pels nous vinguts, que es feien parelles d'acollida i d'intercanvi, però ens deien que a vegades funcionava, a vegades no, depenent molt de l'alumne, de la motivació i de l'interès que hi posava. I a vegades l'esforç que suposava organitzar aquestes parelles no compensa tot l'esforç de gestió que després els alumnes no responen de la manera que...
Jo dic una cosa més i ja m'intervinc més, però és que també ho comentava que venim cap aquí. Ja sabeu que una part de les coses que s'ensenyen a les escoles no forma part del currículum explícit, sinó que és allò que anomenem currículum implícit. I que la jerarquització lingüística, la importància que li donem a les llengües i la distribució d'usos entre les llengües és una cosa que s'acaba ensenyant als xiquets encara que no forma part del currículum. En coses que a vegades no hi pensem, però en els instituts solen haver-hi, i ara això s'acabarà generalitzant si no ho està ja, allò que diuen auxiliars de conversa en anglès. No només en anglès, en els instituts grans, però com a mínim en anglès. Gent que ve de països anglòfons per a que facin classes de conversa. Aquestes persones fora de l'aula tendeixen a relacionar-se en castellà, perquè una de les motivacions que els porta a vindre aquí és practicar el castellà. Això els xiquets ho veuen. Els xiquets ho veuen i l'ensenyament que entraven implícit això, però molt sòlid, en tant que és implícit encara més sòlid, és que el català és la llengua de la tribu. Però quan hi ve una persona de fora, la persona de fora no valora la llengua i a més tots els d'aquí ens pleguem, és a dir, acceptem aquesta valoració que fa i li enraoneu en castellà de manera sistemàtica. Això ha de crear en els xiquets una determinada ideologia lingüística. Els intercanvis que fem d'instituts en els programes com ENIUS o altres programes que puguen haver en altres instituts, els xiquets que venen aquí venen pel castellà. El català no ve ningú, entre altres coses perquè el català no forma part d'aquests programes. I aquests xiquets s'estan a casa dels nostres estudiants i s'estan a les aules i contribueixen a devaluar el valor del català i a mostrar-lo com una llengua que no serveix més enllà de les quatre parets de casa teva a la teva relació immediata. I això ho estem generalitzant perquè tenim una autèntica ansietat per l'anglès i és contra planificació lingüística, en realitat. Evidentment no proposo que no es facin intercanvis. El que proposo és que aquests intercanvis han de seguir uns determinats protocols per evitar que siguin focus de castellanització i de valorització de la llengua i de creació d'una ideologia lingüística que acaba repercutint en contra de la continuïtat del català. No crec que ningú ho hagi tingut en compte, en absolut, això. I potser hi ha encara un altre problema, i això és una cosa molt més puntual. No sé si utilitzeu materials audiovisuals a classe, però és molt difícil trobar-los en català. Jo he parlat a la Biblioteca de Catalunya i he parlat en TV3 per veure si era possible i és molt difícil, no te'ls proporcionen. I sovint l'única forma que tens d'accedir a productes audiovisuals en català a l'aula és a través de la pàgina web de la Corporació Catalana. Però ja sabem que tenim un problema sovint, una qüestió logística, que tenim un problema de connexió als nostres centres i que no és segur que puguis acabar utilitzar un material que tu has localitzat i que pots fer servir. I el castellà entra per aquí també. I això també crea ideologia lingüística. Quan tu utilitzes un material audiovisual, això té un valor afegit i és en castellà. No sé si m'ho plantegen aquestes coses. Sí, o el servei de menjador, les extraescolars, els conserges, això també se'n parla molt, no? Vull dir, els usos lingüístics a l'escola són tots, no? I tots formen part d'aquest col·lectiu, no? I no es posa sobre la crítica, no és el català la llengua tant dels usos formals com informals i tant dins com fora l'aula, això també ho veuen. Evidentment que hi ha uns espais, uns registres i uns interlocutors en què es tria quina és la llengua que s'ha de fer. I els primers són els professors, vull dir que els primers que donen la imatge i els altres continuen. Sí, vull dir, és tot, no? Usos entre tot. Claro, és que com a administrativa del centre té un pla d'una altra comunitat autònoma o castellà, o que parlen en espanyol, per molt que tu ja comences en català, si veus que no s'acaba d'aclarir, que acabes parlant en castellà.
perquè el que vols és que ompli la matrícula i ens puguem aclarir. Sí, sí, sí. No, vull dir que jo crec que hi ha d'haver-hi un projecte lingüístic de centre clar. Vull dir, l'equip directiu i tot el centre educatiu ha de tenir clar quines les seves ordres, vull dir, els seus protocols. És a dir, clar, evidentment, si trobes una família en què per falta de competència lingüística no et pots comunicar, però estàs d'adaptar, vull dir, sí que és cert que tenim un recurs. Però que no sigui d'entrada, que hi hagi una negociació. No, bueno, ho tens clar, però la majoria vull dir que no. Si per un DNI espanyol, li parla en català. Aquesta senyora ja fa més de 12 anys que fa aquí. Sí, però clar, ja dic, això és cosa meva de casa i perquè... Aquest és el problema. Aquest és el problema, que no hi hagi com més clar quines són les normes i que tu tinguis legitimitat, no siguis perquè tu decideixes i perquè tu tris i perquè tu tens aquesta consciència, sinó que sigui ja una pauta que l'escola ha acordat, que ja no només l'escola, sinó que hauria de ser també el Departament d'Ensenyament, que s'hauria de mullar, no és la teva responsabilitat, és la nostra responsabilitat i que aquest és la realitat i és el que nosaltres hem decidit.